dia, Cristina. Com va? Com estem? Escolta, Cristina, tu portes molt de temps treballant ací a la cooperativa? Pues ara mateix als 12 anys. Estava encaixant, després me passaren a la zona de marcatge i poquet a poquet, després me quedava per les nits i poquet a poquet l'empresa ha anat confiant en mi, jo he anat adaptant-me i m'han donat l'oportunitat de tindre ara mateix a ser responsable de càrregues. En esta cooperativa les dones sempre han ocupat puestos que normalment estan reservats a homes, com per exemple en camp, no? Caps de quadrilla també teniu. També. Elles gestionen a la gent que està en el camp, gestionen la recol·lecció, fan exactament igual que un home. Això ha sigut sempre així? No, hem anat progressant, en aquest cas la cooperativa s'ha adaptat prou bé al canvi i a dia d'avui jo sí que te puc dir que la igualtat així entre home i dona està pràcticament igual, però a nivell mundial encara falta molt de treball, molt. Escolta, continuen havent faenes que estan reservades a dones? Per exemple, un home encaixant es podria veure? Ara mateixa no, però també te dic una cosa, vull dir, jo crec que al final tot és proposar-ho. Pense jo que si una dona diguera jo vull que estarà apilant, no li dirien que no, eh? I al revés passaria, un home encaixant? També podria. Jo penso que totes les persones estan capacitades per a fer totes les faenes. Simplement és una qüestió d'interès, de ganes. I com és la conciliació vostra, com a dones, respecte a la faena? Molt bona, sí. En això jo penso que no n'hi ha ningú problema. Tenim la sort de ser valentes, tenim les mans, tenim els pits. Sara, com va? Hola. Què estaves fent? Pues mira, estava mirant la qualitat de la fruta, la varietat i bueno, medint també la concentració de les parts per milió de carbònic per a veure quan està respirant la fruta. El control de qualitat és una tasca que normalment fan les xiques en els magatzems. No té per què, això és una idea que està molt establida, però no és del tot real. De fet, en molts almacens hi ha dones i homes que s'encarreguen de la producció, de la qualitat. Està prou generalitzat. Escolta, tu eres agrònoma, no? Com a agrònoma és fàcil trobar faena en un món tan masculinitzat com el sector primari? La meva experiència és que a mi no m'ha costat trobar feina, però en ningú lloc m'ha trobat ningú cap d'impediment per el fet de ser dona. Anna, bon dia. Hola, ¿qué tal? Venim de veure les xiques en la cooperativa. Escolta, però tu vas ser una de les primeres tècniques de cooperativa, no? Vaya que sí. Allá por el año 89 debutamos en esto. A nivell laboral s'està avançant molt, però a nivell institucional també les dones estan presents en les cooperatives? Nosotros tenemos un 40% de cooperativas que al menos tiene una mujer en el Consejo Rector. Ahora bien, de las personas que forman los consejos rectores, tan solo es un 8% el que corresponde a las mujeres. I la base social com és? Les dones també són socis de les cooperatives? En la Comunidad Valenciana tenemos 184.000 personas que son socias de cooperativas. De ellas, el 26% son mujeres, son titulares de una explotación o de una parte de una explotación. La ley de titularidad compartida es una ley muy reciente, es de 2011, y pensamos que puede ser un instrumento muy interesante para facilitar la entrada de las mujeres, no ya solo en las cooperativas, que también, sino en el mundo productivo, para visibilizar una realidad que ha estado siempre ahí. Però almenys esteu ben organitzades, no?, les dones de les cooperatives. Eso sí. Yo creo que podemos presumir de tener una de las mejores organizaciones, muy sólida y muy dinámica. Y además que llegamos a todas las administraciones, desde el ámbito local autonómico, a nivel estatal y en Bruselas. Al sector agrari, en general, consells reguladors, cooperatives, ens aniríem millor, no?, amb la incorporació de més dones. Yo, desde luego, tengo que pensar que sí, que ninguna sociedad se puede permitir el lujo de prescindir del talento, de la creatividad, de las ganas, del coraje para sacar adelante cualquier empresa, en este caso el mundo agroalimentario y el mundo cooperativo.